Soc en Pitu Gifre Santa Maria i la meva relació amb en, jo el conec com en Josep Maria, tota la meva vida l'he dit així perquè ja de molt petits ens coneixien. I de la mateixa edat que el seu germà i bueno, hem tingut relació doncs, amb tota aquesta existència i hem anat tinguent punts en comú i en contactes i en trobades i d'allò. Però bueno, com una anècdota que... Una anècdota especial a Montxema que sí, ajudi a definir. La primera sortida que vaig fer jo a l'estranger, després de la mili, va ser anar a veure aquell, després d'aquell moment ja de París. I bueno, després vam conviure allà uns dies amb altra gent i amb una entrada d'aquelles d'un edifici que suplien els porters i tal. I, però periòdicament ens hem anat veient i hem tingut coses en comú. Company de militància en algun àmbit concret? Bueno, érem pròxims, em deia, sí.